I després d'aquesta pausa continuem parlant d'activitats que es fan a casa nostra relacionades amb el Nadal. Un d'ells és tot el conjunt d'exposicions dels pessebres a Olot i avui volem parlar-ne precisament amb en Xevi Roure, ell és conservador dels Museus d'Olot. Xevi, benvingut a la finestra. Hola, bones. Tenim ja el Nadal a tocar, entrarem, vaja, en el mes nadalenc per excel·lència, i que cap de setmana s'inaugura els pessebres a Olot, que són un conjunt d'exposicions relacionades, evidentment, amb tot el món del pessebrisme, que estaran repartides per la ciutat. Hi ha alguna novetat aquest any de Seus? Com està organitzat? De Seus són les mateixes, llavors potser sí que alguna de les propostes és una novetat. Les Seus són quatre, com tots els anys, el Pati de l'Hospici, a Can Trinxeria, l'Escola de Belles Arts i el Museu dels Sants. Llavors, a cada una de les Seus hi podem trobar una oferta diversa. No? Per exemple, a l'Hospici trobem el que és el pessebre de la ciutat, al mig del pati, que és una obra d'en David López, que ha pensat aquest any en recrear un bosc, de manera que els que vinguin al Pati de l'Hospici es trobaran en un bosc. Envoltant aquest bosc i sota voltes, diguéssim, l'agrupació de pessebristes d'Olot i Garrotxa ha organitzat la seva mostra de pessebres, que és una selecció de diorames, tant d'artistes locals com, aquest any, per exemple, l'entitat invitada és els belenistes de Guadalajara. Fan venir una sèrie també de diorames d'aquesta organització. Llavors, també, com a singularitat, l'agrupació ha invitat com a pessebrista en Salvi Gratacós i com a escultor en Pere Romagós. Per tant, s'hi trobaran tots aquests petits detalls. A més, sumant això, l'agrupació també vol dedicar un homenatge a persones que ens han deixat aquest últim any, entre ells en Traiter, sí, i trobarem doncs un petit homenatge. Diguéssim. Per tant, tindrem un dos en un quan entrem a l'Hospici, sí, no? En certa manera, tindrem dos espais, o sigui, un mateix espai amb diferents coses. Sí, tota planta baixa i podreu tenir dues propostes, una de gran format, per exemple, de la ciutat, i l'altra més detallista, que són aquests diorames. Molt bé. Què més? Llavors, per exemple, a Can Trinxeria el que trobarem és una col·lecció de caganers, sí, que és la col·lecció Llorac, Jordi Llorac. Jordi Llorac, que va morir fa pocs anys, ha estat un dels grans col·leccionistes de la figura del caganer a Catalunya. Molt pròpia de casa nostra. Molt pròpia de casa nostra, i un estudiós d'aquesta figura, amb la curiositat que ell, en vida, per exemple, els tenia exposats al lavabo de casa. Ah. Un bon lloc. És molt divertit. Un bon Llavors, lloc. La seva filla ha col·laborat amb nosaltres i ens cedeix una part d'aquesta col·lecció que es podrà veure al vestíbul de Can Trinxeria. A més, el visitant se li indicarà que a dalt hi ha el pessebre monumental de la mateixa casa. Molt bé. Llavors, si arribem a l'escola d'art, hi trobarem la proposta que fan els alumnes de l'escola, en concret del cicle formatiu de grau superior de decoració i del cicle formatiu d'escultura aplicada a l'espectacle, i que porta per títol La taula. Aquí ja la proposta serà més innovadora, més contemporània i més sorprenent. Aquí sí que no els desvetllarem. Ells volen recrear aquest àpat de Nadal, aquest moment de màgia. D'alguna manera que no podem explicar, s'ha d'anar a veure. Exacte. I llavors, si anem al Museu dels Sants, aquí hi ha tot un seguit de propostes molt diverses. Per començar, quan entrem ens trobarem un pessebre que porta per títol homenatge i que és un pessebre tradicional, amb el suro, amb les cases de tota la vida. És una proposta de la Teresa Muela, i porta el títol homenatge perquè ha volgut fer un homenatge al seu mestre, que era en Josep Traiter. En aquest pessebre inclourà, entre les figures, una figura del mestre. Molt bé. Si pugem al primer pis, trobarem una proposta també més contemporània de les escultores Esther Font i de la pintora Laura Baldric, molt conegudes per unes figures que cada any podem trobar a la Fira de Nadal, a la nostra ciutat. De fet, són les grans figuraires, segurament, de la nostra ciutat. I elles també ens fan una proposta contemporània i atrevida, que porta per títol Viure a l'aire. No? I parlen d'unes figures que estan amb el cor dividit entre el cel i la terra. És un petit detallet que trobarem a dintre el segon pis. Sumat a això, al museu ja tenim la secció de Ramon Amadeu, com a gran figuraire, a dalt la col·lecció de figures de Renart, i aquest any, com a sorpresa i una mica pensant en el públic familiar i juvenil, l'empresa caganer.com ens ha cedit 100 caganers de la seva col·lecció variats. Per tant, devem tenir personatges de tot tipus, no? De tot tipus. Anem del món del futbol i tots els esports fins als videojocs, perquè ens en fem una idea, i al món del còmic. I el que farem és amagar-los pel museu, per les 4 plantes. 100. Déu-n'hi-do, eh? Sí, són molts. Mirarem d'amagar-los, de manera que a totes aquelles famílies que vinguin, doncs se'ls hi plantejarà el repte de trobar-ne 5 o 6 d'aquests. Per tant, hauran de córrer al museu i qui els trobi participarà en un concurs, en un sorteig,
i d'una col·lecció de 10 caganers de l'empresa caganer.com. Molt bé. Per tant, tenim activitat familiar inclosa, diguéssim, no? Sí, el que hem pensat és que sigui per tots els públics i tots els gustos. Clar. Clar que sí. Ara comentava, Xavier, que hi ha algunes propostes més modernes o més atrevides, altres més clàssiques. El pessebre és d'aquelles tradicions que ha evolucionat fins a cert punt? No sé si realment bé, hi ha pessebres avui en dia absolutament figuratius o molt diferents, o manté encara molt l'essència clàssica, perquè ve d'on ve també, no? Manté molt l'essència clàssica i som plenament conscients que el públic sovint és el que busca. És el que espera, no? Són unes festes molt tradicionals, unes dates molt marcades, i la gent ve buscant això. Però sempre hi ha d'haver també aquest pas endavant. El pessebre de l'Ester i la Laura, la proposta de l'Escola d'Art, hi ha d'haver una mica per tots els gustos, perquè sempre s'ha d'anar innovant una mica, molt a poc. Llavors, la gràcia és que tothom trobi allò que busca, una mica el que més li agradarà, l'altre no li agrada tant això, però bueno, hi ha d'haver de tot. Costa trobar artistes que facin figures, no? que es dediquin una mica a aquest camp? És un camp que ha anat en augment, s'ha mantingut o ha anat en davallada? No, és un camp que va en davallada. Certament, i parlant-ho amb membres de l'agrupació, doncs, esclar, dels anys 80 cap aquí ha anat cada cop a menys, però no deixa d'haver-hi sempre gent jove que s'interessa per aquest món i que hi aporta doncs, el seu punt de vista. I segurament un punt de vista més modern, dintre el clàssic diorama potser, però ja busquen fer un pas més. De fet, i abans comentàvem, no? Josep Trayter que ens ha deixat, sí. Veient la seva trajectòria també hi ha una evolució en els colors, en la pintura. Vull dir, ell ha innovat i ha modernitzat la figura de pessebre i tot i així no l'ha penalitzat, al contrari, és el gran figuraire català, és el gran referent del món del pessebrisme. Els visitants que venen, perquè aquests dies, evidentment, s'allargarà aquestes exposicions, però ara comencem un cap de setmana amb moltes activitats i també hi ha tots els mercats, no? En el qual també hi ha la part de pessebrisme. Sí. Hi ha visitants que venen a Olot per veure aquestes exposicions? Sí, sí. Hi ha gent molt fidel al món dels pessebres i gent que aprofiten per fer una visita a Olot amb tota l'oferta que té. Llavors sí que tenim detectats aquest públic que ve expressament, de vegades fins i tot són autocars, que aprofiten que hi ha els pessebres per fer una visita en grup a la ciutat. Clar. De manera que sí, sí, és una activitat important, pensem. Ajuda també el fet de les seus que teniu escollides, ara pensava, per exemple, al Museu dels Sants, ja de per si és un museu que s'ha de visitar quan es ve a casa nostra, però a vegades també ser seu de mostres, és a dir, exposicions concretes, fa que llavors es descobreixi de nou? Sí, i ho veiem pels números. El número de visitants, quan hi ha la mostra, puja d'una manera espectacular. Clar. I aquest pujar, per molta gent, és descobrir el museu, perquè se li planteja, vulguis, per exemple, aquest joc que porta per títol No la caguis, que abans no ho hem dit, aquest joc de buscar caganers amagats pel museu. Doncs segurament, de la mà d'aquest joc, molta gent descobrirà un museu. Clar. No? Perquè, tot i que els tenim molt a prop, de vegades, bueno... Sí, gent de casa, no? Perquè això ens passa que... Ens passa també amb l'entorn natural, etc. No? Els que vivim aquí som d'aquí, a vegades ha de venir gent de fora que tu els hi fas de tour turístic per acabar descobrint coses de casa nostra. Això ens passa aquí i a tot arreu. Sembla que el que tens a casa ho pots veure sempre i ho vas descuidant. Exacte. En canvi, quan vas a una altra ciutat, quasi que l'ordre de prioritats és anar a veure aquest museu i aquest altre, no? Sí. Llavors, bueno, aprofitem aquesta oportunitat per redescobrir els espais de la nostra ciutat. Xavier, no sé si us heu plantejat canviar seus, ampliar seus en un altre moment, o fer-les diferents, o aquesta estructura per organització us va bé? Ara mateix no ens ho hem plantejat. Veurem l'any que ve, si continuem aquest format amb un altre, una miqueta, no hi ha un pla encara de futur que pensi en canvis ara mateix. I els museus, els visitants dels museus, com està actualment en un món tan digital, tan... No, ara abans deies, no? Parlàvem de videojocs, de realitat virtual, de metavers, sí, etcètera. Sí. Quan hi ha exposicions d'aquestes, és cert que tots no? hi anem, sí, sí. Perquè ja hi ha com l'excusa per anar a veure una cosa diferent, no? I sobretot aquesta, que és molt d'una època de l'any. Sí. Però, en general, com valoreu des dels museus l'interès del públic? És un moment de canvi. Tenim el públic escolar molt garantit i molt fidel, però les activitats que se'ls ofereixen estan canviant just en aquests últims anys, els estem anant adaptant a aquests canvis que anem veient. I en general, el públic en general, diguéssim, també demana, veiem, o sigui, va per edats. No? Hi ha un públic de més de 50 anys que té un hàbit, que és el museu que sempre ha vist. Fa una visita lliure, molt tranquil·la. Però per sota d'aquí, els nous públics ja demanen molt més, demanen imatges, demanen interacció.
I intentem nosaltres fer compatible les dues coses. Aquest any que ve engeguem, o fem, de fet engeguem no, perquè ja fa anys que hi treballem, però es podran veure uns canvis al Museu de la Garrotxa que van en aquest sentit, en portar temàtiques del segle XIX a la contemporaneïtat. Uh-huh. Temàtiques com poden ser el canvi climàtic, veient un quadre d'en Joaquim Vayreda, doncs, que et portin fins al dia d'avui. Seran petites entrades, petits detallets, que no pertorbaran la visita del museu, però que sí que t'aportaran unes lectures més contemporànies. Clar. Pensem que aquesta és la línia, que el museu parli d'avui i parli del nostre món. Uh-huh. També entenc que quan es fan activitats, com ara dèiem, no? De fet, el Museu dels Sants també fa un escape room i també s'han introduït activitats dins els museus, no? Que van més enllà del que és visitar i veure les coses. Això entenc que també és per aquest canvi social. Sí, perquè està claríssim que una de les maneres d'aprendre és de la mà del joc, de la mà del divertiment, de passar-s'ho bé. I, per exemple, l'escape room funciona molt bé perquè obtens un coneixement, però d'una manera molt lúdica. Clar. Doncs bé, aquests petits canvis, aquestes introduir aquesta altra manera d'aprendre, doncs és important. Uh-huh. Què n'espereu de l'exposició de Pessebres d'aquest any? S'ha acabat, bueno, s'ha acabat la pandèmia, el Covid hi és, això és evident, no ha marxat, però sí que és cert que les restriccions ja no hi són. No sé si heu notat canvi en què la gent té més ganes de sortir, no sé si això també inclou els museus. El que hem vist és que hem oblidat molt ràpid, allò de la pandèmia. Nosaltres, tots els grups escolars, autocars fins i tot, que últimament estan visitant molt el centre d'Olot i entren en massa que en trinxeria, han perdut la por, absolutament, i estem en el moment anterior. Vull dir, el moviment de públics és normal, és divertit, la gent està contenta. No et sabria dir si és més o menys que abans, però jo crec que estem en allò que dèiem normalitat absoluta, penso. Uh-huh. Doncs esperem que l'exposició d'aquest any també acompanyi el no haver-hi restriccions i la gent tenir una mica més aquesta sensació de poder voltar i de fer, faci que tothom també s'acosti cap a la mostra i descobrirem, si no hem vist tots aquests espais i tots aquests museus, els podem descobrir els que som de casa, a banda dels de fora, que evidentment també vindran a veure-ho. Xavi, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí a la finestra i, en fi, visitarem la mostra i convidarem a tots els espectadors a que ho facin també. Gràcies. A vosaltres. Nosaltres acabem avui aquí la finestra. Demà la tornarem a obrir per explicar-los moltes més coses. Adéu-siau.